Ei, hola, què tal? Ei, Mireia, què tal, com estàs? Bien, bon migdia. Bon migdia. Ja tens el vermut preparat? Preparat. A puntito. A patatones. Bona tarda. Bon dia, bon dia. Jales ja, Hola. tio? Molt bé. René, Ostres, et René. veig una miqueta Bon fort. dia. Vos? Sí, no Et veig se't una veu mica gaire fort. bé, A veure si ho poguessis solucionar. S'acaba de llevar, no? Jo? Molt millor, molt Hombre, millor. ara. Sí, tanto. No, ja se'ns veuen les cares. Ja hi som tots? No et moguis gaire, monje, que la Sí, càmera sí. et fa com retrocés Correcte, i et correcte. quedes... Ok. Mareja. Bueno, canalleta, som-hi. Anem a acabar de fer el resum de totes les activitats que més o menys teníem ideades. Heu fet totes les propostes, prendrem nota i mirem a veure com celebrem aquesta comissió del 30è, com tirem endavant la celebració d'aquest super aniversari que tenim previst. Vinga, comenceu amb les propostes, que jo vaig apuntant. Qui deies? Jo, si hem de celebrar un aniversari, no hi pot faltar una bona festa. I per mi una molt bona festa va ser la dels 25 anys, quan vam fer el concert del Música en Viu. Jo, si aquest any, si aquest 30è aniversari poguéssim repetir, estaria encantat. Portar tanta gent com sigui possible al Parc Firal per passar un grande. Genial. Va ser una currada, però va estar molt bé, sí. I estava pensant que el que no podia faltar també, imitant lo del 25è, és tots els actes aquests que anem pensant ara i el calendari que anem plantejant, doncs això s'ha de presentar a la colla i el dia per presentar-ho és el dia que es facin els 30 anys, no? Que és el 19 de desembre, si no m'equivoco. Reservem la sala Sant Francesc, que és quan abans assajàvem, i quedem amb tothom, amb tota la colla que pugui venir allà, els parlaments de cap de la cap de colla del Presi, etc. No? I fem una bona festeta, concert, el que calgui. I així, Farem el que es pugui. Sí. Sí, que s'ha de tenir present doncs, això, la gent molt antiga de la colla, que puguin fer algun tipus de parlaments, algun recordatori. I la canalleta petita, els nous, a veure com ho han absorbit tot això dels castells i que fem 30 anys. Vale, ok. Què més? Jo vaig entrar, no recordo l'any, no era el 25è, però es va fer el torneig intercasteller. M'agradaria poder fer algun altre. De futbol, de bàsquet o jo què sé, fins i tot d'handbol. Home, el d'handbol, que seria el que guanyaríem. El que podria que guanyem, correcte. Exacte. Tot, perquè... Bien. I escolta, si en 30 anys s'ha de fer un sopar de gala xulo, no? No sé, a lo grande. Ben vestits, un concertet, al final... I acabar el 2000. Hombre, Sí. però amb autocar, Home, M'ho tocar, Amb autocar, clar, perquè ho hem d'anar a fer en un restaurant així que puguem anar de bonitos i fem com el 25è, que vam agafar aquells busos i ens van portar a la festeta després. No? Ja ho vam fer-ho el 25è, el dels busos. Tenim la festa d'inici, tenim la festa del final. Ara falta tot el del mig. Lo del mig. També podíem muntar també una xic més fort. Hombre. Tens raó, no pot faltar el xic més fort. Sí, I però podria el veig així amb colles, amb les nostres colles, els fiols i padrins, i fer una competició brutal entre colles, És bona aquesta. Quants més siguem, millor. Correcte. Hòstia, René, malament Vale. internet? René, Paga l'internet. sí, el René no hi és, Paga l'internet, primer aviso. A mi Vale, no ok. s'ha pogut. venga, seguimos, va. Una altra activitat que seria molt xula és una cercavila per tot Granollers, amb totes les entitats, amb totes les colles, amb qui sigui, però una cercavila d'aquelles guapes, de ronda per tot Granollers, que se'ns veiés molt. Hem de donar-nos, ens hem de fer veure molt aquest any. O sigui, el grana ha d'estar a tot arreu. La gent ha d'empassar-se grana fins a les orelles. Però no només a Granollers. No hem de recordar també aquelles places de la comarca on hi anem cada any, però també aquelles que fa temps que no hi anem. Sí. També. Carro, tens el micro apagat. No se't sentirà. Sí, és que està menjant patates i per no fer soroll. Deia que també podríem fer un correbars amb la gent de les entitats, amb Diables, Esbart, amb Gegants, amb tots, fer un correbars a lo bèstia d'entitats. Quines ganes! Que xulo seria. A la tercera o quarta birra, que els de l'Esbart ens intentessin ensenyar les catxutxes. I nosaltres a fer pilars. Perdríem la vergonya. No, el de fer pilars borratxos ja ho tenim empapat, el d'intentar ballar no, I escolteu, jo havia pensat de fer una gincama infantil
pel centre no hi és, però a lo grande, no només, i no només per la cana i la colla, sinó obrir-ho o altres colles castelleres, o si no, entitat a la ciutat, o a tot. És bona. I fer els pilars insòlits, en lloc de que no en fem cap, fer-ne 30, tots, així condensadets dintre d'un any, intercalant assajos, actuacions i pilars, 30. Ho podem encabir, no? Ho veieu factible? I tant, ara que a la muntanya no hi va ningú... Si ja ens costa fer-ne un, però bueno, si és l'objectiu del 30è aniversari... Tot és intentar-ho, ho podem intentar. Sí. Serà per dies. També una bona calçotada, també. Una calçotada amb moltíssima gent, tots en una sola taula... Compartint la tasseta que hi ha de la salsa... La salsa, ella sucant del calçot. La cullereta llepant-la bé i passant-li a l'altre pel postre del cafè... I res de porró, aquí a compartir tots el mateix got. Sempre. I actuacions castelleres també en farem, no, per això? Alguna. Sí. Entre festa i festa. Hem de fer el millor any castellerament parlant, que sigui tot. O sigui, com a festa ja ho sabem que ho podrem fer-ho, i castellerament parlant ens hem de fotre la canya tots aquí a fer un munt d'assajos i arribar a una diada que sigui genial. El fet que sigui el 30è aniversari jo crec que ens portarà moltíssima gent. I tenir la gent ja sabem que ens portarà poder fer grans castells. Podríem convidar totes les colles del Vallès a fer un assaig conjunt? M'acorçats. És guai aquesta. Sí. I podríem fer també bueno, evidentment, clar, és el 30è aniversari, un pastís enorme, un munt d'espelmes per tant que les puguem bufar el dia del sopar de gala o algun dia especial, que puguem ser-hi tots. Tots bufant les espelmes. I però tots alhora, no? Amb cava, amb birres, amb el que sigui. I res. Tots bufant, Sí. Tots bufant alhora. Tots, home, clar. Llavors ens mengem el pastís. Doncs no ho sé, jo no vull ser la torre collons ni la xafa guitarres i que us diguin, però vistos tot el que estem plantejant, vist com està el tema, vist el tema Covid, el bitxo aquest ronyós que ens acompanya, no podrem fer res de tot això. Us imagineu un 30è telemàtic? Us imagineu un 30è a distància? Us imagineu res, qualsevol activitat que puguem fer entre colla, que la puguem fer? No podrem fer res. És desesperant, és una merda, parlant en plata, però no podem fer res. Aquest any és el 30è, però no podem celebrar un 30è com ens agradaria. No podem fer un 30è simulat, que és el que estem fent ara amb aquestes reunions. Nosaltres som una colla castellera, les colles castelleres hi ha contacte, hi ha fraternitat, hi ha esforç, tots junts, tots plegats junts. Som una comissió que hem pencat, ens agradaria seguir pencant amb el que estem fent, però no podem ser-hi tots. Un aniversari hem de ser-hi tots. Ha de ser una cosa que puguem estar ombro amb ombro, o colze amb colze, o peu amb cara, digue-li com vulguis, que som castellers. Però fer-ho d'aquesta manera no té sentit. Si no hi podem ser tots, no val la pena. No oblidarem tots aquests actes simbòlics que potser sí que podrem fer, però jo crec que, per exemple, bufar les espelmes no ho hem de fer fins que no hi puguem ser tots. Mentrestant, que la flama no s'apagui. La flama no s'apaga. La flama no s'apagui. La flama no s'apaga. No s'apaga. He dit malament la frase, Torna a repetir. Ja ho he donat. No passa res. Hem seguit tots, com a mínim. Hem repetit tots. Jo crec que ho podem reprovar, perquè si no ho ha de repetir tot la Mireia, ho ha fet de puta mare. No, la Mireia no. Sí, però que la Mireia està molt bé. Deixem-ho.